Molt bé. Bé, aquesta primera maleta, Un món invisible, precisament es diu així pel fet de que la nanotecnologia, els nanomaterials, el nanomón, no és visible als nostres ulls. És tan petit que no el veiem. Llavors, està pensat per aquesta mida tan petita, és una mica abstracte parlar de petit. És petit, molt petit, massa petit. Llavors el que hem fet és que l'alumne a poc vagi entrant en el tema de la nanoescala. Són tres propostes. La primera d'elles seria aquesta, la de posar ordre, i està íntimament relacionada amb les potències de Déu. Ho podeu aprofitar. Aquí tenim una sèrie d'imatges, cada una d'elles té, aquí teniu les imatges, i llavors la idea és ordenar-les, l'alumne les va ordenant, aquí, això cap aquí, això cap aquí, això és un virus, aniria aquí, aquí, tu vas provant, l'alumne va provant a ordenar això, i un cop ho ha fet, comprova si ho ha fet bé. Llavors aquí estan les mides en nanòmetres. Comencem, ells veuen unes mides, ordenen per ara per un valor matemàtic, 1.000 milions, 100 milions, bla, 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 fins que arribo a un nanòmetre. Aquí, primer, estem ordenant, he dit potències de Déu, però no, nanòmetres, però també ho podeu relacionar amb les potències de Déu. 10 a la menys 9, a 10 a la 0. Llavors, aquí ja comencen a veure aquest concepte de NM, de nanòmetres. I anem a la següent, que és una regla que ens relaciona els nanòmetres amb una mesura que nosaltres coneixem, que són els centímetres. Les regles, la majoria de les regles en general estan fetes amb centímetres i tenim la mesura en centímetres i la mesura en nanòmetres. Llavors la idea d'això és, ens parlen de nanòmetres però no acabo d'entendre, ho aterro a valors que sí que conec, els centímetres, i començo a mesurar. La idea és mesurar, mesuro la meva palma, mesuro la carta, mesuro un bolígraf, mesuro coses, les vaig apuntant i començo a familiaritzar-me amb els nanòmetres. Aquesta d'aquí la podeu fer en aquest moment o la podeu fer a l'inici. A l'inici, què és? Ja veureu el per què. Quina és la cosa més petita que has vist? Quina és la cosa més gran que et pots imaginar? Imagina't al seu costat. Per a què creus que pot servir el material nano? Jo crec que nano és. És a dir, aquí, quan hem començat a parlar de nano, hem començat a associar coses petites i demés, podem utilitzar aquestes cartes, les podeu utilitzar, per exemple, la més petita i la més gran, abans de fer això. La cosa més petita, una formiga, un no sé què, diuen una formiga i de sobte veuen que hi ha un món moltíssim més petit cap aquí. Un glòbul vermell, una bateria, doncs això. I aquí que han començat a escoltar nano, pots utilitzar aquestes dues. Però ja us dic que aquestes podeu jugar, en funció de, coneixent això, podeu jugar. I l'altra pràctica, que és molt xula, és l'ús d'una metàfora visual. Hola! Després, és l'ús d'una metàfora. El món nano no es veu, però nosaltres tenim la capacitat per veure'l. Com? Podem fer la pregunta, com veiem coses que amb els nostres ulls no es veuen, amb els microscopis. Però el món nano és tan petit que amb els microscopis que coneixem, amb les lupes, amb els microscopis òptics, no es veu.
necessitem d'altres microscopis. Això és el que sortia a l'Odissea, aquest microscopi de forces atòmiques. Aquest microscopi, aquests nanoscopis, es basen en l'ús, en utilitzar una petita sonda que va resseguint la superfície i et dona una imatge topogràfica, la topografia tridimensional, però a escala nanomètrica, a escala de nanòmetres. Al final, el que fa és palpar la superfície. I aquí ve la metàfora. Com veiem el món nano, palpant, com un cec sent el que li envolta, palpant. Llavors, tu tens aquí uns perfils en cada una de les bosses i la idea, que fins i tot estructures ordenades es poden fabricar per autoassemblatge. Tens unes plaques diferents i llavors la idea és que l'alumne palpi i dibuixi i tu aprofitis aquesta metàfora visual per fer el falc i parlar dels microscopis. Doncs fins aquí. Després ja us situaré el que us heu perdut, o podem deixar de, si vols, per no... Es diu més petit, però més, l'ordre que nosaltres proposem és aquest, però podeu fer d'un altre ordre. Dins d'aquesta capsa, quan l'obriu, trobareu que hi ha aquestes tres, d'acord? La primera és com aconseguiries que la reacció fos més ràpida. La idea és que la matèria, quan és més petita, es comporta de maneres diferents. Llavors ens proposen diferents experiments per indagar i perquè ells vagin fent hipòtesis i a veure què passa. La primera de totes, trobareu tot, fins i tot les pastilles efervescents, tot. Sí, estan aquí. Llavors, la primera pregunta hauríeu de fer què tinc, què faig, què passa i per què passa. El primer que diríem és què tinc i necessitaríem 2 gots. Aquí dintre hi ha 2 de plàstic. Jo us recomano que agafeu vosaltres dels vostres centres perquè s'acaben trencant i això. Però la idea és buscar-los igual o buscar-los mesurats. Quan el feu, que els alumnes, perquè cada grup, si feu grups cooperatius, doncs cada grup podrà fer el seu. Jo són de vidre, però hauríeu de buscar uns que fossin... que mesuressis ni que estigués exactament la mateixa quantitat d'aigua. Què tinc? Doncs tinc 2 gots de 250 mil·lilitres. Què faig? Doncs li poso una pastilla efervescent, d'acord? Llavors, què creus que passarà? Quant temps tardarà? Podeu fer primer una amb un cronòmetre i la pregunta que els farem és: i això podríeu fer que tardés menys? D'acord? I llavors teniu aquí un morter, llavors cada grup li podeu donar un morter, aquí n'hi ha un només. Entenem que al centre en tenim més i si esteu fent diferents grups, doncs cadascú pot tindre el seu. Llavors la idea és que a ells... M'ajudes? Sí, la fas petit. Llavors cada grup la faria petit, la matxacaria, això és tocar, i fer i tal. Llavors començaríem a veure, tardarà el mateix, és la mateixa pastilla, la pesem, pesa el mateix, és igual, creieu que passarà el mateix? Que no? Bueno, facin les seves prediccions abans de fer-ho. Aquí necessitaríem un cronòmetre, ja ho tenim. Sí. I llavors posa-la. Llavors posarem la que està sencera i la que està a trossets. Tot això podeu fer una taula. Totes aquestes propostes, a part de l'Odissea, si entreu al CSIRE, aquí hi ha la seqüència. I llavors amb el cronòmetre mirarem quina tarda més, quina tarda menys, quina proposta tenia, a veure si el que ells pensaven és el que passa. Mentre va passant tot això, ells arribaran a una conclusió, pot ser correcta o no correcta, llavors passarem a la segona proposta. La segona proposta és aquest cub que teniu aquí. Per què? Doncs és una mica per explicar aquesta pastilla, quan la teníem sencera, el que toca a l'aigua és aquesta superfície.
Però, en canvi, si la fem més petita, llavors l'obriríem, doncs trobaríem aquestes parts més petites que ha fet el company, no? Llavors, què passarà? On tarda menys? Doncs aquí, no? Ja s'ha acabat, no? Per què? Home, la superfície que està tocant és major, no? Llavors, això com ho podem fer? Doncs ho podem fer desplegant, perquè li podeu preguntar si és la mateixa en petit o en grans, alguns diran que sí, altres que no. La gràcia és després comprovar-ho. Com? Doncs feu el desplegament, i després, ostres, si despleguem aquests, ocuparan el mateix o no? O què? Sí, tota aquesta part de veure que ho diguin. I està fabricat aquest material perquè quan el pugueu tindre tot, podeu veure, comparar, després algú pot fer amb fulls amb quadrats, com vulgueu, no? Però la gràcia és veure que, com que és més petit, toca molta més superfície, no? Llavors, aquí encara s'està desfent i aquí ja s'ha desfet. Tot això per què? Per arribar que el comportament de la matèria quan és petita, i més arribant, ens hem d'imaginar la nano, doncs té comportaments diferents. I el primer comportament seria aquest, i aquesta és la primera proposta. Vosaltres ho podeu fer de moltes altres maneres. Ostres, és que a més em va superbé treballar l'àrea perquè podeu tot el que vulgueu, però aquí hi ha la proposta una mica descrita que seria fent d'aquesta manera. Sobretot, intenteu fer el que tinc, què faig, què crec que passarà, què passa. Tenim aquesta proposta. Després hi ha una altra proposta que les coses petites es comporten de manera diferent. Aquí tenim una tassa gran i una tassa petita. Alguns que esteu aquí ja ho heu fet, Núria? Ara m'ajudarà la Núria. Llavors, el primer que faríem és fer la primera, perquè és evident el que passarà. L'ompliríem d'aigua, ara parlarem una mica de la gravetat. M'ajudes, Núria? Vinga, va. Vinga. Mediríem, això ho podem fer que ho repeteixin els grups, li donarem la volta a la tassa, què passarà? Aquesta és evident. Caurà. I per què caurà? Doncs perquè hi ha una força, que és la gravetat, patatim, patatam, tot allò que vulgueu, i li donem la volta. A veure. Això vols veient els nens, no pas jo. Ai. Oh, ha caigut, sí? Bueno, ha passat el que havia de passar. Però ara ho farem en petit. Oi que aquí ha canviat quan era petit? Ostres, doncs quan canviem a petit, ara ho farem amb una tassa molt petita, d'acord? Què passarà aquí? Llavors comencem amb les prediccions. Necessiteu una pipeta o alguna contagotes? Això no està dins la... Està tot, però això no. Sí? I llavors anem a posar. Intenteu que no hi hagi... Llavors, espera, hauria de posar una més o ja està bé? Hauria de posar una més. Aquí ja hauríem de... Crec que en realitat més val deixar-la. Més val deixar-la aquí. Mans seques, tassa seca, val? Si no surt, no passa res. Si a la primera no surt, no passa res. Quan ho tinguéssim, ja miraríem, està recte, no està recte, per què fa aquesta corba? Podeu parlar una mica de la tensió superficial de l'aigua i totes aquestes coses. I ara ja vindria la predicció. Li hem donat la volta i ha caigut tota l'aigua per la gravetat. Ara la gravetat no canvia. Si li dono la volta a aquesta tassa, què passarà? Doncs anem a veure. Va, Núria. Crec que m'ha caigut, Sí, aquesta vegada sí. Però no hauria de caure, Ja t'ho dic jo. Un parell Perquè no sé què hi ha, Un parell d'incisos. El moviment que sigui lent. Tot teu. Perquè si no, tu ja estàs aplicant força. I ara el segon vindrà d'aquí. Jo faig el moviment i cau. El segon és, si està mullat, si això està mullat... Una seca. No funcionarà. Llavors, aquesta és una... Quan no surt, per què no surt? I ho anem a fer, ostres, què ha canviat ara que sí que surt i abans que no? Ostres, és que li has posat energia, a part de la gravetat aquí li has posat una altra, vull dir que l'error a vegades ens va molt bé, ja ho sabeu tots, per parlar d'altres coses, llavors no us preocupeu si no surt. Ostres, ara quan faci la tassa no em sortirà, no passa res si no surt, ja hi haurà un moment que sí que sortirà, llavors la gràcia és que us ho passeu bé durant una estona,
Després, quan no hi hagi la càmera, sortirà, això ho sabeu, no? Doncs ara després ens en sortirem per fer-ho. La idea és que les mans estiguin seques, la tassa estigui seca, com que és molt petita, la tensió superficial de l'aigua aconsegueix que quan li doni la volta és superior a la gravetat i per tant no cau. Llavors, no patiu, que ens en sortirem. També està molt bé que no surti, que surti a la 10, a la 11, és igual, quan surti. Important, el moment que surt és, hola, encara, quan ha costat més, encara. I la idea és aquesta, és a dir, que quan pensin en la matèria i quan és molt petit nano, que es comporta de manera diferent. El que seria normal per nosaltres és que això caurà perquè hi ha gravetat, doncs no. És a dir, quan penses molt petit, que encara és més petit, es comporta diferent. Bueno, aquí ja hauria de caure, també, i aquí ja és molt pes. Però no cau del tot perquè no s'arriba a buidar. De totes maneres, quan giraven no es quedava aigua dins. Jo el que faria seria sempre en el... Fer els dos i veure que aquí ja està caient i aquí no està caient. I a més, si els hi dones amb ells és, no cau, com que ho estan fent ells. M'entens? Quan fas tu, està caient, no, posa't tu a fer-ho. Mira, ja em surt, ja no cau. Vull dir que també és buscar aquesta gràcia, Realment, ja aquí comença a caure. Fer tot això ja és molt pes. Hauríeu de posar menys aigua. Aquí ja funciona. Amb l'altra, la de la caixa, la que no és el maletí, està feta amb això, amb plàstic, i llavors té més tensió. D'acord. Aquí també està xulo això perquè... Veieu que són iguals? Aquesta és més ampla i aquesta també, o sigui, la petita està feta... Quan més estreta i llarga és, millor surt. Perfecte. I t'aprofito que et tinc aquí, perquè aquest és l'últim, sí? Aquest no està en totes les maletes? No, aquest aquí simula... està només a la versió 1, i l'hem tret, jo us ho explico. Sí, l'expliquem perquè si algú vol, vull la versió 1, però la Núria que l'han fet a l'escola és una mica més difícil d'entendre. És més difícil que ho entenguin els nens. Us explico, hi ha la mateixa quantitat d'aigua i la mateixa quantitat d'or, però aquest or està amb 3 mides diferents. Això està molt explicat aquí, perquè sapigueu. Ho mireu aquí i ens ho posa. Això no és or. La història és, l'or macro és groc i quan el fem nano té diferents colors, per un efecte òptic i perquè el material en l'escala nano canvia. Realment hauries de posar una peça d'or i això. Us explica que el de color vermell les partícules són de 25 nanòmetres, el de color verd les partícules són de 50 nanòmetres i de color groc les partícules són de 100 nanòmetres. És a dir, la mateixa matèria amb mides diferents veiem colors diferents. Llavors és possible que això us vagi bé per després desenvolupar alguna cosa que vulgueu arreglar amb els robots. Això es pot parlar de com exemples de materials que quan els fas petit canvien propietats, com s'apliquen, etc. Per això, però al segon ja ho van treure. Llavors la gràcia és veure que la matèria que coneixem actua d'unes maneres determinades, però quan les fem petites passen coses diferents. I aquest és aquest descobriment d'aquesta segona capsa. Anem a fer la tercera? Vinga. Després venim, toquem i ho intentem i tot. Aquesta tercera es divideix en 4 caixetes, parlaré després, hi ha una que també ha caigut en la versió 2 i heu de recollir això de la primera caixa perquè s'utilitza. Hem començat a entendre la nanoscala, el món nano és petit, etc. Hem començat a veure com es diferencia del món macro, perquè quan fem les coses petites canvia les propietats i és, i això on ho aplico? Té una aplicació, etc. Llavors el que fem aquí són, un altre cop, l'ús de metàfores o l'ús de símils per veure aplicacions concretes.
La primera d'elles es diu, i si no es mulla, vale? Es planteja amb unes sabates molt brutes, vale? I bueno, per què s'embruten les sabates, a què és degut, és fang, és a dir, s'embrutaria sense l'aigua, no aigua, què passaria, no? Llavors aquí el que tenim és, he de recollir també això d'aquí, necessitem aigua i això, perquè tenim, aquí ho tenim com en aquest format, però l'altre el que hem fet és amb plaques recobertes. El que tenim és aquí, hem posat nanopartícules, perquè no, en determinades zones, perquè aquesta roba, que és normal, rellisqui l'aigua. Veieu? Aquí podem començar a veure aplicacions determinades que, a més, tenen aquest efecte uau, els nens ho flipen. I per l'altre costat, també és divertit jugar una mica amb això, amb la gota. I això, hem modificat una cosa comuna, una tela amb nanopartícules i veiem què passa. Ens agrada també la versió 2, que és modificar unes plaques, una recoberta i una altra no recoberta, i veure la diferència. Llavors, aquí venen amb uns globus per simular el que realment està passant amb aquesta superfície. Ara no els ompliré, però faré això, s'omple d'aigua, l'omples d'aigua perquè si l'omples d'aire té molta tensió i no varia. Amb aigua, el pes de l'aigua ens permet simular que caigui més i que simulem una gota d'aigua. Quan agafem dues superfícies, una que no tindria res, podria ser qualsevol de les altres plaques, i la gota, veieu, clarament toca. No està recoberta, toca, rellisca. En canvi, quan posem nanopartícules, simulant l'efecte Loto, què passa amb la gota? No toca. A més, si és d'aigua, pot ser d'aire com vulgueu, ho podeu fer com ho estic fent jo, no toca. I llavors el que està passant és que al no tocar la superfície, rellisca. És a dir que d'una forma supervisual podem veure aquest efecte. 1 i 2. El segon seria aquest d'aquí, i si no s'escola. Aquest jo ho explico ara, però ho hem tret perquè era reiteratiu, però us ho explico per si teniu aquesta maleta i no l'altra. Heu vist alguna vegada aquesta sorra? És una sorra màgica o ho mireu. Té un efecte similar al que acabeu de veure. Feu aquí, aquesta sorra està recoberta i en teoria, una de les dues... una serà... La idea és que sí que funciona, el que passa que de seguida recobreix la sorra i els alumnes no poden veure que dins hi ha la gota d'aigua. Llavors ells es pensen que està dintre, però en realitat és que s'acaba enganxant la sorra. I llavors, com que es veu molt millor amb el veieu què passa amb la gota? I aquí no. Aquí sí que dir-vos, està aquesta que la podeu veure, al final és similar, però estem treballant, a veure si dona temps, i si no s'escola, que podria estar relacionada també i si no passa, que seria el filtre i estaria també relacionada amb la següent. Com podríem aconseguir fer potable aquesta aigua? Aquesta d'aquí està en aquesta versió, un altre cop, aquí. L'aigua de reg
del parc no és potable i es poden posar milers d'imatges amb això. Aquí, simplement, aquesta és molt senzilleta, que la podeu fer igualment encara que no estigui. És un filtre, poseu una aigua bruta, passa per aquí, queda aquí agafat i ja està. El que estem treballant és en un model 3D, que és una mena de caixeta, així, la tenim mig feta ja. I posem a dalt una placa amb forats, a sota amb forats més petits i a sota amb forats més petits. Llavors, agafem i tirem les boles i això simularia la brutícia, les partícules que hi ha en una aigua, les tirarem per allà i a baix, en funció del filtre que posem, passarà més o menys. Llavors això podeu jugar amb la primera. Imaginem que això són, jo què sé, glòbuls vermells o formigues i això són bacteris, no? Si el filtre és més petit, passaran els bacteris, etc. Aquesta la tenim quasi acabada. Però ja veieu que també és facilíssim fer això. Podeu fer les dues versions. I l'última d'aquestes és molt xula. Aquí hem vist més com apliquem la nano i després pensem en aplicacions que també podem generar aquest debat. I això on ho aplicaríeu? Aquesta és una aplicació real, podeu portar alguna crema directament. Les cremes solars nano, les cremes solars amb nanopartícules, funcionen millor que les cremes solars amb partícules. Les cremes solars es basen en l'ús de partícules, hi ha dues possibilitats, l'ús de partícules orgàniques o l'ús de partícules inorgàniques. La base és la llum del sol, ens arriba, té un espectre molt alt, arriba la llum ultraviolada i aquesta llum ultraviolada és molt energètica i afecta el nostre ADN, és a dir, ens crema però pot ser molt pitjor, que també podem fer. El càncer de pell és el que més afecta la població de primer món amb diferència, podem també veure. Llavors què fem? Ens protegim d'això. Els filtres inorgànics són partícules, són una paret que posem perquè no passi la llum. En funció de la mida de partícula que utilitzem, té un efecte en aquesta protecció. Això és el sol. Sí. Això és el sol, aquesta és la nostra crema solar que ens posaríem partícules per tapar el sol i veieu com passa la llum. Es veu claríssimament. I aquí què passa? A més, quan fas activitats i apagues el llum, mola. I és una manera supervisual de veure com afecta la mida de partícula i en el cas de la nano és així. És més, les partícules més grans, que solen ser d'òxid de titani, et donen un color blanc que era tan poc estètic que la gent es va deixar de posar les cremes. Determinada gent deia, això és molt lleig o se la treien ràpid. Aquestes nano, l'òxid de titani és transparent i a més és tan petit que s'absorbeix molt millor en la pell. La pell humana té, que també aquí no és plana, té pics i valls. Llavors, això permet cobrir molt millor la pell. I ja està. Ja estaria la part 3. Molt bé. Doncs aquesta activitat, de fet, com deia la Sandra al principi, es pot fer abans. La gràcia de fer-ho al final és que ja hem vist una mica totes les possibilitats que tenen els materials funcionalitzats, com aquests que han ensenyat ara. Llavors la idea és
I es pot fer abans perquè aquí el que tenim són diversos exemples, alguns una mica exagerats i potser fins i tot inviables o difícils, i després d'altres molt normalets. Però la idea és que vegin que la nanotecnologia és una ciència molt aplicada i que els hi afecta directament i que el fet que es faci una tecnologia o una altra també depèn que ells prioritzin i vegin quines aplicacions consideren més interessants, quines no, quines ells, si fossin qui tingués la possibilitat de decisió, doncs quines triarien. Llavors el que tenim aquí, no sé si a totes les maletes estan iguals, perquè abans li he preguntat al Jordi que hi havia unes que són les aplicacions en verd i les altres en taronja. Bueno, aquí estan totes en taronja, però bueno, si no són fàcils, no hi ha gaires, i estan en castellà, això sí. Llavors, la qüestió és que aquí primer tenim unes cartes on hi ha aplicacions, que ja us dic, algunes són molt cridaneres, ja estan una mica triades per això, com mini-robots, un ascensor espacial, laboratori, i pel darrere hi ha una mínima explicació del que és, perquè ells tinguin una idea. Això, per exemple, el filtre d'aigua, que ho podeu lligar amb aquest experiment d'aquí, també amb una petita explicació, or, nano, aplicacions quàntiques o aplicacions microelectrònica, militar, energia, solar, capa d'invisibilitat, això és el més peregrino de l'assumpte. Llavors, la idea és que ells, ja sigui en grup o sigui d'una manera individual, normalment en grup és millor perquè així ja comença una mica el debat, endrecin les cartes, endrecin les aplicacions per ordre de quines coses consideren més importants. És a dir, que si poguessin triar, doncs quines coses desenvoluparien primer en funció del seu criteri. D'acord? Llavors, un cop ho tenen triat, a partir d'aquí es pot fer més incís si a classe s'està treballant, com vosaltres treballeu el tema de l'aigua, doncs treballar més en aquestes aplicacions o en altres temes, doncs a partir d'aquí el que es fa és fer una mena de joc de rol, simplement que això és el que de vegades costa i de vegades surt molt bé, això no hi ha manera de saber-ho. A la gent gran li costa més, als petits menys, perquè és una mica teatral. La cosa és que ells assumeixin, aquí hi ha diverses personalitats o diversos rols que poden assumir, llavors la qüestió és que per grups, o el millor és que individualment, perquè decideixin sobre això, triïn un rol. Llavors, en funció del rol que triïn, que se'l creguin, o sigui que realment si són una empresària sud-africana, doncs que no vagi de rotllo hippie, vull dir que assumeixin el rol malgrat que els hi costi. Llavors que un cop assumit el rol, llavors tornin a triar en funció d'aquest rol. Llavors, de què serveix això? Doncs d'entrada per tenir una visió més empàtica de les decisions i després perquè se n'adonin que les decisions les prenem entre tots i de manera consensuada, és a dir, el joc es pot acabar aquí o la idea principal és que tenint tots aquests rols que s'arribin a un consens de l'ordre. Aviam si s'arriba a un consens, que no és tan fàcil, perquè hi ha un empresari, hi ha un militar, hi ha un funcionari del govern, llavors ja estan triats alguns perfils que de fet això ho millorarem. Alguna vegada ho hem tingut, que són perfils més propers, d'investigadors d'un centre, de vegades fins i tot nosaltres mateixos, i la idea és aquesta. Llavors, com us deia, aquesta activitat tant es pot fer al principi de tot el procés aquest, per engrescar-los, per dir, mira, estudiarem aquestes propietats amb l'or o amb l'aigua, o a l'inversa, al final. Això com vosaltres creieu més convenient. I això és tot, amigos.